El projecte BonNet és un projecte cofinançat entre l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació La Caixa i pretén estudiar un model de repartiment de paqueteria d'última milla en zones d'alta densitat de població, com pot ser una superilla barcelonina. Aquí estem fent unes proves en un entorn el més real possible dels robots ONA. És aquest robot que veieu aquí que ens permet repartir paqueteria de manera autònoma o semiautònoma. Aquesta tecnologia és complexa i ara ha arribat a un punt en el que la podem posar en un lloc real on operaria aquest robot, i això és el que fem al Born. Intentar buscar carrers on hi viu molta població, alta densitat de població, són carrers estrets, carrers que presenten dificultat, hi ha molta gent, i la idea és estudiar un model on podríem tenir centres de distribució urbana que fa que no entrin furgonetes a la zona on viuen les persones. I llavors robots com aquest, que són elèctrics, que no contaminen tant, que no fan soroll i que tenen un tracte amable amb les persones, podrien estar fent el repartiment de paqueteria en aquests carrers. El projecte està arribant a la fase final. Hem estat desenvolupant algoritmes tècnics per fer que la ONA tingui una certa intel·ligència per poder fer aquesta navegació i repartir els paquets. El projecte ara ja posa a prova aquests algoritmes. Durant aquesta setmana estarem aquí al Born i intentarem que la ONA faci aquest repartiment d'una manera autònoma. Estarà sempre acompanyada d'un pilot de seguretat, que podria ser una persona que treballa a l'empresa de paqueteria, per exemple, i que fa aquest repartiment dels paquets. Llavors, veurem com de bé ho fa la ONA i intentarem treure'n conclusions. Conclusions a nivell tecnològic i conclusions a nivell de barri. Intentarem passar enquestes i veure si és un model interessant o no, si és funcional, etc.